Namasté, benvinguts, benvingudes a una nova classe de ioga. Comencem i agafarem el coixí. Deixem el coixí a sobre del mat i anem seient. Posiciones bé el teu cos de manera que estiguis còmode per fer una bona relaxació inicial, una primera presa de consciència. Ajustes bé la posició dels teus peus, dels isquions a sobre del coixí. I quan ja comencis a sentir-te còmode en aquesta postura, deixes les mans que recolzin a sobre de les cuixes, mobilitzes una mica les espatlles, comences a relaxar, espatlles van baixant i cada vegada les notes més lluny de les teves orelles. Les cames també vas ajustant una mica la posició dels peus i a poc et convido a tancar els ulls i a fer una presa de consciència completa i absoluta cap a la teva respiració. Inspirem i expirem pel nas. Inspires i notes com des de tota la part lumbar de la teva columna vas creixent, vas allargant la teva columna. Vas notant com vas notant com cada vèrtebra es posa a sobre de l'altra vèrtebra. Vas apilant de manera que no tinguis la columna inclinada cap a un costat ni cap a l'altre. Fixa't també que no tinguis el cos massa tirat endavant, que no estiguis aquí, caiguda en la postura. Allargues, creixes. A l'allargar columna i al créixer des de la coroneta també propicies molt més aquest pujar i baixar del teu abdomen cada vegada que agafes aire i que el deixes anar. I prens consciència de la importància que té poder respirar bé i que l'aire que entra pel nas ompli bé els teus pulmons. La importància de tot aquest moviment, aquesta contracció i relaxació del diafragma. Tots els teus òrgans estan en moviment. Vas creant consciència. Inspires i expires pel nas. A l'expirar relaxes les espatlles. I a l'inspirar vas creixent, coroneta cap al sostre, espatlles, pelvis cap a terra. Anem a començar amb una curta visualització, mantenint aquesta postura i mantenint aquesta atenció plena en la teva respiració. Vas portant la teva mirada interna a la part baixa de la columna, ben bé al teu còccix, al teu sacro. I aquí visualitzes un puntet, una boleta, un color, com tu vulguis imaginar-te la teva energia, l'energia que creix dintre del teu propi cos, l'energia que crees tu. Dóna-li un color, dóna-li una forma. Vas alimentant aquesta energia amb l'oxigen que t'entra. Vas notant com vas alimentant i aquesta energia comença a créixer.
va creixent, va creixent tant que va pujant des del teu coxis, des del teu sacro, va pujant per les teves lumbars, sense pressa. I notes com envolta tota la teva columna. Si aquesta energia l'estàs visualitzant per la part de fora de la columna, pots notar com si fos una serp arrelada en una branca i que a poc va lliscant, abraçant aquesta branca, abraçant la teva columna. Si l'energia que estàs visualitzant l'estàs visualitzant dintre de la teva columna, per la part interior, també pots sentir com va creixent i com es va deixant lliscar cap amunt de la teva columna. Si l'has visualitzat dintre, estàs visualitzant el teu prana, la teva energia vital. Si l'has visualitzat per fora, també, però potser ets més de Kundalini. És energia igual, és energia que t'omple de vida, que et dona energia, que et dona actitud positiva. Però potser ets més de dir-li Kundalini, potser ets més de dir-li prana, de dir-li chi. Sigui com sigui, vas notant com tota la teva columna es va nodrint d'aquesta energia, va pujant, potser ja va per les teves dorsals i vas inspirant i expirant, agafant aire i deixant-lo anar pel nas. I ets conscient i gaudeixes de tota aquesta explosió d'energia, d'aquesta creació que fa el teu propi cos. Va pujant amunt, potser ja va per les cervicals. Si encara no has arribat, no tinguis pressa. I si ja has arribat, has de tenir paciència. I una vegada tens ja fins a dalt de tot aquesta energia, inspires, agafes aire i a l'expirar com si fos una bombolla de sabó, deixes que aquesta energia s'esvaeixi i surti del teu cos, però no marxarà, sinó que de manera tan volàtil, quan l'energia surt del nostre cos, va caient a sobre teu, com si fossin petites espurnes de foc. Vas notant com van caient de nou a tu. La nostra energia sempre creix dintre nostra i quan surt, la major part d'aquesta energia torna a tu. D'aquesta manera, actives el teu cos per dintre, l'alimentes per dintre, però també et beneficies en el pla més físic. Perquè el nostre cos cal que el cuidem de manera interna i de manera externa. I no hi ha ningú millor que tu per tenir cura del teu cos, de la teva ment, de les teves emocions, sentiments. Però també de la part més física, dels teus músculs, del teu moviment. I com si fos una pantalla, com si fos la teva àurea. Et veus, t'imagines amb tot el cos completament protegit per aquesta energia que has fet esvair i que ha caigut de nou
creant aquesta pel·lícula protectora. Si havies imaginat l'energia d'un color, fixa't si ara aquesta capa protectora continua sent del mateix color o potser ha canviat. És possible que hagi canviat. I et respires. Des d'aquí fem 5 respiracions més. Inspira. Expira. Anem amb la segona. Tercera, no t'oblidis d'allargar columnes, de deixar que les espatlles es relaxin. Anem per la quarta. Relaxa la teva mandíbula inferior. Anem a per la cinquena respiració. I ara, quan et vingui la propera inspiració, si vols, ja pots obrir els ulls, si t'hi trobes bé, podries quedar-te ben bé unes quantes respiracions més. Des d'aquí segurament encara tens la sensació de tenir aquesta pel·lícula, aquesta capa protectora que hem creat. I si la sents durant tota la sessió, serà perfecte. Si veus que a poc va marxant, no hi ha cap problema. Pensa que l'energia la renoves tu. La renoves tu mateix, tu mateixa. Et creix dintre teu i quan surt, no surt per marxar. Sempre hi ha una part d'energia que es queda amb tu. Perquè mai estem sols, mai estem soles. Sempre estem acompanyats de nosaltres mateixos, de nosaltres mateixes. Bé, després d'aquesta visualització tan enèrgica, comencem amb la sessió d'avui, amb la classe d'avui de ioga. Traurem el coixí de sota i anirem a posició de 4 grapes. Aliniem caderes amb genolls, espatlles amb canells i anem a mobilitzar una mica el nostre cos portant la pelvis enrere i al punt mig, no cal que anem endavant. Enrere i punt mig. I una altra vegada, enrere, punt mig i deixem que els peus quedin recolzats a terra i tornem. Portem pelvis enrere i al mig. Aquesta vegada notes com la pelvis pot baixar més perquè tenim els peus ja recolzats a terra. I tornem al punt mig, tornem a portar peus a terra i des d'aquí anem a fer moviment de gat-vaca. A l'inspirar la pelvis puja amunt, mirada davant. I a l'expirar, moviment contrari. Arrodonim la columna, busques el melic amagat amb la teva mirada i amb les mans ajudes el teu cos a separar-se de terra. Inspires de nou, arqueges columna, mirada davant, pelvis amunt. I expires. Inspires de nou, pelvis amunt, columna que s'arqueja. I expires. Ho farem una vegada més. Inspiro. I expiro. De fet, aquest moviment l'hauríem de fer cada dia al començar i a l'acabar el dia per donar repòs a tota la part lumbar, perquè ara comences a mobilitzar cap a un costat, cap a l'altre. Si estàs fent aquesta classe al final del teu dia, t'anirà molt bé per alliberar tota la part baixa de la columna, però si estàs començant, si estàs arrencant el dia, també va molt bé per començar a moure el cos, a donar mobilitat, flexibilitat. Vale, perfecte. Des d'aquí deixem ja peus que recolzin a terra. Portem el genoll al costat i el peu ja veus que queda a sobre del bastó. I des d'aquí inspiro, porto el cos enrere. La pelvis busca arribar a sobre del peu.
I a l'expirar tornes al mig. Inspires. Portes de nou la pelvis cap enrere. I expires, tornes al mig. Si tens algun pinçament ciàtic, aquest moviment t'anirà genial per anar relaxant tota aquesta zona i potser alliberar-te així d'aquest pinçament. Expiro, torno al mig, canviem de cama. Anem ara amb la cama dreta. Portes el genoll cap enfora i al portar el genoll cap enfora, el peu dret queda a sobre del taló del peu esquerre. I de nou, a l'inspirar és quan anem enrere. I expiro, torno al mig. Inspiro, enrere. Expiro, torno al mig. També pots fer al revés, amb la respiració. També podem inspirar aquí i expirar per anar cap enrere. Si tens pinçament, fes aquesta opció. Inspires al mig, expires enrere. Si no tens cap pinçament, tot està perfecte, tot està bé. Inspirem enrere perquè d'aquesta manera també obrim pit i expirem i tornem al mig. Ho fem una vegada més. Inspiro i expiro, torno al mig i torno a portar les cames al seu lloc. Recolzem els dits dels peus a terra i a l'inspirar separem una mica només els genolls de terra. Mantenim aquí, mirada entre les mans, columna llarga. Les espatlles s'allunyen de les orelles. I expires i tornes a recolzar genolls a terra. Ojo que estem dient recolzar, no tirar-nos, Inspiro, separo una mica. Expiro i torno a recolzar genolls a terra. Inspiro, última vegada. I aquesta vegada, a l'expirar, la pelvis se'n va amunt. Mira que les meves cames encara no estan estirades, no hem entrat en Adho Mukha, sinó que ens quedem amb els genolls flexionats i comencem a mobilitzar una mica les cames, fent que els peus, els talons, puguin arribar a terra. És per això que la pelvis encara no l'hem pujat molt, estem aquí baix, genolls flexionats i vas estirant les cames. Cada vegada notes com el taló s'apropa més a terra. No és necessari que arribi a recolzar-se completament el taló a terra. Simplement has d'anar a buscar una mica el teu límit. Però vigila, ja ho saps, mai hem d'arribar al punt en què tinguem dolor. Des d'aquí intentes portar els talons el més a prop possible del terra i ara sí, comences amb les mans a allunyar el cos de terra, el portes cap enrere i la pelvis va creixent amunt. No ens quedem aquí, sinó que la pelvis puja amunt i deixes el cap completament relaxat. Fem una respiració més. I a l'inspirar anem desfent i anem portant les mans, anem caminant, amb les mans cap als peus. Quedem aquí. Des d'aquí pots flexionar els genolls si ho necessites. Portes els braços per davant de la cara, mirada davant, allargues columna, espatlles, lluny de les orelles, inspires i creixes amunt. I a l'expirar et quedes aquí, no baixis encara els braços. Quedem aquí, amb les cames lleugerament separades, només, a l'ample de caderes. Braços ben estirats al costat de les orelles. I aquesta vegada inspiro, creixo, i a l'expirar inclino el meu cos cap a la dreta sense que se'ns en vagi cap a l'esquerra. Això vindrà després. De moment només és una petita inclinació. Relaxa espatlles, relaxa la cara. I ara sí, portes el braç dret a sobre de la cuixa, inspires, estires el braç esquerre, que es manté al costat de la teva orella. Quedes aquí, el pit projectat endavant, cuidado no tendeixis a portar el cos endavant. Aquí, inspires i allargues, i expires, si pots, t'inclines una mica sense que se te'n vagi la cadera cap a l'esquerra. Inspiro de nou, braços amunt.
I expiro i inclino el cos cap a l'esquerra. Els dos braços queden al costat de les orelles i una vegada has inclinat, la mà esquerra se'n va a la cuixa esquerra i la pots recolzar bé, pots agafar-te bé. I ara sí, inspires, el braç dret creix, s'estira, s'estira, s'estira. I expires i potser pots inclinar una mica més. No deixis que el cap caigui. Inspires, braços amunt. A l'expirar, t'inclines de nou cap a la dreta, els braços queden al costat de les orelles i aquesta vegada sí que deixes que el cos, que la pelvis se'n vagi cap a l'esquerra i fixa't que dibuixes una mitja lluna. El pit projectat endavant i aquesta vegada el braç dret ja no baixa. I focalitzes les teves mans en direcció a la paret que tens a la teva dreta, com si volguessis arribar. Inspires, de nou creixes amunt. I a l'expirar t'inclines cap a l'esquerra. Els braços queden al costat de les orelles. Notes com el teu abdomen està superactiu. Mirada davant, pit endavant i dibuixes aquesta mitja lluna, deixant que tot el teu costat vagi cedint. Inspires, creixes amunt. I a l'expirar baixes braços i mobilitzes una mica espatlles. Separem les cames una mica més de l'ample de caderes. Deixem que els peus quedin mirant endavant i tornem. Inspires, portes braços amunt i a l'expirar tornes a portar el teu cos cap a la dreta, sense portar la pelvis cap a l'esquerra. Simplement és un moviment de columna. Inspiro aquí i expiro i baixo la columna. I de nou porto la mà dreta a la cama dreta, inspiro i el braç esquerre s'estira i notes tot l'estirament aquí. Mantens aquí un parell de respiracions. Inspires i expires. Una més. I quan et torni a venir la inspiració, braços amunt, expires, t'inclines cap a l'esquerra. Quan t'hagis inclinat i vegis que la teva pelvis no se'n va cap a la dreta, baixes el braç esquerre sobre de la cuixa. Inspires i allargues el braç dret. Allarga, projecta el pit endavant, relaxa espatlles i contem 2 respiracions completes. Inspires. Expira. Expires. I quan et torni a venir la inspiració, de nou, braços amunt. I aquesta vegada, a l'expirar, flexiones des de la cadera cap endavant i deixes que les mans vagin a terra. Cuidado aquí, quan anem endavant, que a vegades tendim a deixar tota la columna rodona i el que volem és allargar. Per fer això, portem les mans amb els dits en copa aquí davant, inspires i mirada davant, allargues columna i les espatlles se'n van enrere. I a l'expirar tornes a fer flexió des de la cadera. Inspires de nou, mirada davant, espatlles enrere i a l'expirar tornes a flexionar des de la cadera i notes segurament com la part posterior de les cames tiba una mica. Estem bé. Si està passant això, estem bé. Inspiro de nou. Mirada davant, flexió de 90 graus des de la cadera i expires i tornes a flexionar una mica més i aquesta vegada ja t'hi quedes, deixes que la coroneta es dirigeixi a terra i vas deixant que la teva columna vagi cedint. Si és molt intens i activa massa les cames, la part de darrere de les cames, pots flexionar una mica genolls. Si no, et mantens amb les cames estirades, però has d'estar còmode. Deixem les mans aquí al mig, entre els peus. I deixes que la coroneta es vagi dirigint a terra. Voldries arribar amb el cap a terra. Potser ja la teva
Cadera, ha cedit una mica més i pots deixar el palmell de la mà completament a terra. Si no és així, no passa res. Vull dir, si no t'arriba el palmell a terra, no passa res. Ens quedem amb els dits en copa o amb les mans recolzades a l'espinilla. No hi ha una fita on arribar. I quedem aquí. Aquesta vegada amb les mans caminem endavant per terra. Camines, mirada davant i expires i camines amb les mans cap a la part de darrere del teu cos i quedes com si anessis a fer la tombarella. De nou, camino endavant, inspiro, camino per terra i expiro i camino cap enrere i aquesta vegada m'hi quedo aquí darrere. I has de notar que si deixessis caure el cos una miqueta més endavant, acabaries fent la tombarella, però no cal fer-la. Portes les mans per la cara interna de la cama, portes les mans cap als bessons, la part baixa dels bessons, el tendó d'Aquil·les, i t'ajudes a poder intensificar més aquesta flexió de caderes, aquest baixar de la coroneta cap a terra. I ara ja des d'aquí flexiones els genolls, deixes que la pelvis vagi baixant, com si estiguessis assegut, asseguda. Portes la mirada davant, els braços per davant de la cara i inspires i creixes amunt. Baixes els braços pel costat del cos, tanques les cames i ja vas al final del mat. I des d'aquí anirem baixant a terra, inspiro, porto els braços amunt i a l'expirar torno a flexionar des de la cadera, la pelvis se'n va amunt, la coroneta es dirigeix a terra i des d'aquí caminem amb les mans endavant i deixem tot el cos que també vagi endavant. Quedem en Adho Mukha Gos cap per avall i des d'aquí inspires i a l'expirar deixes que els genolls recolzin a terra i portes el peu dret aquí davant. Des d'aquí, les dues mans queden al costat del peu, el peu queda entremig de les dues mans i des d'aquí, peu esquerre, dits del peu esquerre recolzat a terra, a l'inspirar l'únic que volem és estirar la cama esquerra, és a dir, no estem fent això, sinó que el genoll dret queda flexionat i és el genoll esquerre el que s'estira i expires i baixa. Inspiro, estiro, aquesta vegada m'hi quedo aquí. M'hi quedo. La mà dreta la separo de terra i la porto aquí, a la cara interna del peu dret. Arreles bé la planta del peu dret, allarga columna, les espatlles lluny de les orelles i des d'aquí a l'inspirar aixecarem el braç esquerre. Si perds molt l'equilibri, pots deixar el genoll esquerre a terra i fer-ho des d'aquí. Inspirem aquí. Si no, amb la cama esquerra estirada, inspiro, braç esquerre, puja amunt. Vas alineant espatlles, una amb l'altra. De moment, mirada davant. Cama esquerra completament estirada. Genoll dret flexionat. I des d'aquí recolzes el peu esquerre a terra i vas estirant la cama dreta a l'inspirar. I fixa't que la meva mà també es mobilitza. Si pots mantenir la mà a terra, la mantens. Si t'és molt difícil, pots portar la mà a l'espinilla. Vale? I si no, des d'aquí. És a dir que des d'aquí, pugem el braç, portem el peu a terra i anem estirant la cama dreta. Projectes el pit endavant, mantens les espatlles alineades i si t'hi fixes, estàs entrant a Trikonasana, Utthita Trikonasana, la postura del triangle. Quan et sentis ja còmode, pots portar la mirada a la teva mà esquerra, mirada al sostre.
Mantens la columna llarga. Inspires i a l'expirar el braç esquerre baixa el genoll dret, es flexiona, de nou portes les mans al costat del peu i el genoll esquerre baixa a terra. Tornem a quedar 4 grapes i tornem a fer aquell balanceig que hem fet a l'inici. Inspiro i expiro mantenint els peus recolzats a terra. Inspiro i expiro i una vegada més. Inspiro i expiro. I portem el peu esquerre aquí davant. De nou, deixem el peu entre les dues mans, allunyar espatlles de les orelles i el primer de tot, recolzem els dits del peu dret a terra, allargues columna i a l'inspirar, cama dreta que s'estira. Vigila que no estem pujant, el genoll esquerre ha de quedar flexionat. I expires, tornes a baixar. Inspires, estires i t'hi quedes. Aquesta vegada quedaré d'esquena, però així podràs veure-ho des de totes les bandes. Mantenim la cama estirada. I ara sí, la mà esquerra se'n va al costat de la mà dreta. Deixem els dits en copa o palmell de la mà a terra, com et sigui més còmode. A mi m'és més còmode amb els dits en copa. I des d'aquí inspiro i vaig portant el braç dret amunt, amunt, amunt. Mirada davant. Mantenim equilibri. Cuidado, no caiguis. Si és molt intens, pots portar el genoll dret a terra. Pit endavant. I ara sí, deixes el peu dret que es recolzi a terra. Projectes el pit endavant, allargues columna i a l'inspirar comences a estirar la cama esquerra. Deixes que el teu cos vagi cedint a poc. I si hi ha alguna part en la que sents molèstia, pots recolzar-te amb la mà a l'espinilla o més amunt, o a la cuixa. Allargues columna, cuidado no quedis aquí. Allarguem columna, el pit el projectem endavant. Estires el braç dret i ara sí, portes la mirada a la teva mà dreta. Inspires i a l'expirar la mà dreta baixa, el genoll esquerre es flexiona, peu que queda de nou entre les mans, genoll dret que es flexiona i des d'aquí inspiro i a l'expirar porto el peu esquerre enrere, quedo en planxa. Ins i a l'expirar torno de nou el gos cap per avall. A l'inspirar pujo els talons i quedo de puntetes. I a l'expirar torno a intentar portar els talons a terra. Inspiro. Expiro. Deixa les cervicals completament lliures. Ins. Expira. I ara ja, com hem fet abans, anirem caminant amb les mans cap als peus. Quedem de nou en Uttanasana, mans al costat dels peus, quedem plegats, plegades com una pinça. La coroneta es dirigeix cap a terra, la pelvis cap al sostre. Inspires i expires. I ara ja flexiones genolls, abdomen i pit sobre de les cuixes, mirada davant, allargues els braços, inspires i creixes amunt. I a l'expirar, baixes braços. Perfecte. Mobilitzes una mica. I t'explico que tota aquesta preparació que hem estat fent és per poder entrar a Utthita Trikonasana des de la postura de dret, des de dempeus, que és normalment com centre. Aquí costa una miqueta més, però ja hem donat mobilitat al cos i hem donat flexibilitat i jo crec que ho podrem fer, podrem entrar en la postura. Anava a dir podrem fer-ho bé, però no, perquè no hi ha res bé ni res malament a ioga.
Doncs separa't les cames més o menys a la distància d'1 metre, més o menys. Més que l'ample de caderes, però tampoc com quan anem a fer guerrers. I des d'aquí, allargues columna, activa cames, activa abdomen i portes el teu peu dret cap al costat. Cuidado que portar el peu dret no vol dir portar la pelvis queda mirant endavant. Simplement són els dits del peu dret que giren. A l'inspirar poses els braços en creu. Intentes que els braços estiguin alineats. Creixes. Activa el teu abdomen. Inspires i a l'expirar portes el cos cap al costat dret. Recorda, sense que la pelvis se'n vagi cap al costat esquerre. Tot això ja ho hem estat fent. Ja hem preparat el nostre cos. És com si volguessis arribar a la teva paret del costat dret. I des d'aquí creixes de nou a l'inspirar, mantenint-te aquí en la postura, no te'n vagis al mig, i a l'expirar t'acabes d'inclinar i la mà dreta se'n va a la cuixa dreta, el braç esquerre amunt. No fem com hem fet abans, que estiràvem, sinó que el braç esquerre se'n va cap al sostre. I des d'aquí, amb les cames estirades, sense flexionar genolls, inspires i a l'expirar vas deixant que el teu cos vagi lliscant cap a baix. Si et quedes aquí, estarà bé. Si pots baixar més i et quedes aquí, estarà bé. Només vigila i evita posar la mà a sobre del genoll perquè et podries fer mal. Llavors, anem creixent, anem allargant columna, el pit el projectem endavant, les espatlles baixen i des d'aquí vas baixant més el teu cos. Si t'hi fixes, és el mateix que hem fet abans, però quan estàs a baix és molt més fàcil d'entrar. Simplement aquí has de tenir molta consciència d'allargar columna, alinear espatlles i deixar-te portar per la teva respiració. Estarà bé allà on arribis, allà on et quedis, on tu pensis que és el teu límit, t'hi quedes, ho respires i mantens aquesta respiració 3 vegades. Ins i expira. Anem amb la segona. Inspira. I expira. I ara, com si activessin dels dits de la mà esquerra, a l'inspirar creixes amunt i de nou braços en creu i dits del peu dret que queden de nou mirant endavant. Espatlles relaxades. I anem cap a l'altre costat. És el peu esquerre ara el que gira, dits del peu esquerre que miren cap a la paret. Inspires, allargues, a l'expirar portes el teu cos cap a l'esquerra, encara no t'inclinis. Primer portes el cos i després ja a l'expirar baixes el braç esquerre i comencem amb la inclinació. Comences a deixar-te anar molt conscient del teu cos, molt conscient d'on deixes el braç, no deixis la mà al genoll i molt conscient de mantenir la columna llarga. No ens quedem aquí, sinó que allarguem i et deixes portar i vas lliscant fins allà on per tu sigui còmode. No et forcis, perquè tampoc ens serveix de res forçar-nos. Només ens serveix per fer-nos mal, a vegades per frustrar-nos, i no volem. Volem estar bé i sentir-nos bé. Una vegada entres ja en aquesta postura còmoda per tu, mantenim aquí i fem 3 respiracions més. No deixis que el cap et caigui, no deixis que el cap et pengi. Inspires, expires, 2 vegades més.
I l'última. I com si des dels dits de la mà dreta activessin a l'inspirar, creixes amunt, braços en creu, dits del peu esquerre que tornen al davant, a l'inspirar, braços amunt. I a l'expirar de nou, flexiones des de la cadera, molt a poc, no tinguis pressa. Deixa que les teves lumbars vagin entrant en aquesta flexió. Deixes el cos que vagi caient i des d'aquí mans a terra i fas un suau balanceig portant el teu cos a dreta i a esquerra i et deixes portar. Vas a dreta i a esquerra. I notes com la teva columna va creant una mica de serpenteig, com si fos una serp que s'arrossega cap a un costat, cap a l'altre. I de nou, per pujar, portem les mans a terra, flexiones els genolls i dirigeixes la pelvis a terra. Sense arribar, només la dirigeixes a terra. Braços aquí davant. Inspires i des de les mans activen amunt i creixes. A l'expirar vas tancant cames i vas baixant braços. A poc, no tinguis pressa, no tinguis pressa. Si cal, fas unes quantes respiracions fins que els braços arribin a baix de tot. I ara sí, aquí mobilitzes tot el teu cos, mobilitzar espatlles, mobilitzar caderes, la pelvis se'n va cap a un costat, cap a l'altre. Vas mobilitzant, deixes el teu cos que entri en un moviment lliure. I des d'aquí tornem a deixar les cames separades a l'ample de caderes, mans a la pelvis i fem aquests petits cercles, petits però intensos, Portes la pelvis ben bé enrere i ben bé davant. Si t'hi fixes, és molt semblant al moviment que hem fet a l'inici, el gat-vaca, que ara el tornarem a fer. Canviem el sentit. Si estàvem fent cercles cap a la dreta, ara els fem cap a l'esquerra. Super, 2 més. 1, 2, i ara ja anem parant i anirem baixant a terra. Per baixar a terra, pots baixar com vulguis o pots baixar, ja que estem aquí fent Malasana, ja que hem fet totes aquestes pujades i baixades, mans davant del pit, en àngel i mudra. Inspires i a l'expirar vas flexionant genolls i vas deixant que la pelvis es vagi apropant a terra. Busques ja arribar amb els colzes entre els teus genolls i això et serveix per recolzar colzes en els teus genolls i des d'aquí creixes, allargues columna. Deixes que la pelvis es relaxi. I a poc ja notes com la teva pelvis s'apropa més i més a terra i ja t'hi pots quedar. Des d'aquí anirem a la posició de 4 grapes i tornarem a fer el que hem fet, el moviment aquest que hem fet, que us he dit que anava molt bé per la ciàtica. Inspires, portes el genoll esquerre cap enfora, peu esquerre sobre del bessó dret i ara sí, aquesta vegada canviem la respiració. Inspiro al mig i a l'expirar deixo que la pelvis caigui enrere i aquí mantinc. I faig un parell de respiracions. Mantenim la columna llarga i les espatlles allunyades de les orelles. Inspiro al mig i una vegada més. Expiro enrere.
2 respiracions. Inspiro al mig i canviem de cama. Porto la cama dreta, el genoll dret cap enfora i el peu dret queda sobre del bessó esquerre. Inspiro aquí i a l'expirar vaig enrere. I m'hi quedo. 2 respiracions. Última, inspires al mig i expires, tornes a baix. Deixes la pelvis ben assentada. Ins i expira. Ins. I expira i de nou inspiro, vinc aquí al mig, recolzo els dits dels peus a terra i som-hi a l'inspirar, pelvis amunt, mirada davant, arquejo columna. I a l'expirar, arrodonint columna, allunyo el cos del terra i busco el melic amb la mirada. Inspiro. Expiro. Una última vegada, ins. I expiro. Recolzem els dits dels peus de terra, portem la pelvis enrere, seiem i si tens el cinturó a prop, agafa'l. Si no tens el cinturó, no passa res. Després de tots aquests moviments, potser una mica intensos, amb el cinturó us serà més fàcil. Quedem asseguts, assegudes, mans a darrere de les cuixes i vas deixant que vèrtebra a vèrtebra tota la teva columna vagi arribant a terra. Abans d'agafar el cinturó, ho deixo aquí. Abans d'agafar el cinturó, queda't un instant amb la columna en contacte amb el terra, amb els genolls flexionats, plantes dels peus a terra, amb els dits de les mans camines cap als peus. Inspires i expires, portes la teva atenció a la teva part lumbar. Inspires i expires. I des d'aquí portem els genolls al pit, agafes els genolls amb les mans i primer de tot anem a fer un balanceig molt suau cap a un costat i cap a l'altre. I ara de davant a enrere. Intentes, al fer aquest balanceig endavant i enrere, intenta mantenir la pelvis el més a prop de terra possible perquè estem estirant tota la part baixa de la columna i si intentes mantenir la pelvis a terra, el sacro a terra, notes com les lumbars van cedint més i pots estirar molt millor. Deixes ja lumbars a terra, agafes el cinturó i el poses a la planta dels peus. Inspires i estires cames. Estires cames completament. Deixes les cames en flexió a 90 graus. Si no pots, allà on arribis. Ara ja estem fent els últims estiraments. Amb aquesta mig invertida, notes tota la teva columna, excepte les cervicals, clar. Però sobretot la part lumbar la notes completament a terra. En el moment en què notis que dorsals i lumbars estan a terra, deixes que les mans llisquin pel cinturó i que quedi recolzat tota la part del braç, des del colze fins a l'espatlla, quedes recolzat a terra i amb les mans sí que t'ajudes a mantenir les cames aquí dalt. Si no tens cinturó, podries quedar-te aquí o fins i tot podries ajudar-te amb les mans a aguantar les cames. I aquí inspires, expires.
Fem una respiració més. Inspires i a l'expirar, ajuda't amb el cinturó. Porta les cames cap a la cara. Si s'aixeca la pelvis estarà bé, però no cal, I tornem al mig. Inspires. I a l'expirar de nou, portes les cames, els genolls, a la cara. I ho farem una última vegada. Inspires, cames que tornen al mig, i a l'expirar de nou et plegues i portes els genolls a la cara. Inspires, cames de nou al mig, lumbars completament en contacte amb el terra, treus el cinturó, braços al costat del cos, palmells de les mans a terra, i a l'expirar flexiona genolls i vas portant a poc les plantes dels peus a terra. Des d'aquí portem els braços en creu, inspiro i a l'expirar deixo que les cames caiguin cap a la dreta a la vegada que el cap gira cap a l'esquerra. Inspiro al mig i a l'expirar deixo que les cames caiguin cap a l'esquerra i el cap gira cap a la dreta. Inspiro, torno al mig i ara ja em vaig preparant per entrar en la postura de relaxació final. Si t'has de tapar perquè creus que agafaràs fred, és el moment. I des d'aquí estires les cames, les deixes relaxades ja, deixes que els peus caiguin cap als costats. Si vols, pots sacsejar una mica les cames amb els dits de les mans, camines cap als peus i deixes que les espatlles es relaxin. Gires els braços, palmell de la mà que mira cap al sostre. I ara sí, et convido a tancar els ulls. Inspires i expires pel nas, però si creus que hi ha hagut alguna postura, algun asana, algun estirament que t'ha molestat, que no t'ha agradat, pots treure'l fent una respiració profunda. Inspires pel nas profundament, obres la boca i expires. I treus tot allò que se t'hagi quedat a dintre. Tornem-ho a fer. Inspira pel nas i a l'expirar obre la boca. I ara sí, estàs completament preparat, preparada per entrar en Shavasana, la postura de la relaxació final, on tot el teu cos va integrant cada moviment, cada estirament, cada asana, cada sensació. Amb els ulls tancats, portes la teva atenció a la teva respiració. Simplement la teva ment està pendent d'inspirar, agafar aire i expirar i deixar-lo anar. Si la ment se te'n va cap a un altre lloc, o si algun pensament pot arribar a envair la teva ment, a la que et donis compte, tornes aquí, ho respires amb amabilitat, tornes a tu, tornes aquí, a la teva respiració.
I com sempre et dic, a les classes gravades pots començar a despertar el teu cos o, si et ve de gust, pots quedar-te uns quants minuts més integrant cada part de la pràctica d'avui. Si per tu ja ha arribat el moment en què t'has de despertar, pots començar a mobilitzar el cos, a estirar-te, a portar el cos cap a un costat, cap a l'altre. I per incorporar-te avui, portes els genolls al pit, inspires i a l'expirar fas una embranzida endavant, quedes assegut, asseguda. Si encara estàs estirada, pots quedar-t'hi una estona. Des d'aquí, moltes gràcies. Om Shanti Shanti Shanti. Namasté. Ens veiem a la propera.